Els cors purs és un viatge d'actors i d'espectadors cap a un món imprecís que intentem definir a l'escena i que volem que ens porti a algun lloc que no hem de saber exactament quin és. Els personatges, els actors, els espectadors, tots hem de seguir uns camins perillosos que no són exactes, Jo no he dit mai això. i que a través de la poesia, de la llum, de la música, d'una sensació poètica, ens han de portar en algun lloc especial. Wets my skin, my babe lies cold. És una història d'amor impossible, quasi bé clandestina i molt intensa en plena guerra civil irlandesa, i nosaltres n'hem fet una obra de cambra. Oh, the rain falls on my heavy locks, and the dew wets my skin. My babe lies cold within my arms, but not